Bon dia, Hola, Núria, buenos bon días, dia. Lorena, com estem? Jo bé, i tu? Aquí, hem parat d'almorzar i ara anem a gravar el podcast per a la Magma. Es comença a contar-me el que podríem dir avui. Pues avui jo pensava que podíem aclarir-li a la gent que mediar no és jutjar. No és anar com a un jutge, un mediador no és un jutge. La gent quan té un problema, moltes voltes, el primer que pensa és qui té la raó? O jo tinc raó, o l'altre no té raó. Busquen algú que jutge, que decidisca per ells, que diga qui guanya i qui perd. Però, i si en lloc de buscar algú que juzgara, buscaren l'entendre's? Això és exactament el que fa la mediació, ajudar a la gent a parlar, a escoltar-se i a trobar una solució que puga servir a totes les parts. Molt bé, doncs en aquesta introducció que has fet, Lorena, benvingut i benvingudes al nostre espai de mediació de la Magma. Avui parlarem, com ha dit bé Lorena, que mediar no és juzgar. Jo crec que estaria bé parlar de què fa el mediador. El mediador no és ni jutge, ni advocat, ni psicòleg. És una persona neutral que crea un espai segur, on les persones poden parlar sense por. No pren partit, no imposa solucions, però ajuda que cadascú pugui expressar el que necessita i escoltar a l'altre sense interrupcions. És a dir, el mediador serveix per a que vosaltres, la gent, decidisca. El mediador guia, fa preguntes, ordena la conversa i ajuda a descobrir quines opcions reals hi ha. I moltes vegades la solució està més a prop del que sembla. Te'n recordes, Núria, d'aquella mediació que van tindre en dos germans que estaven barallats per l'herència dels pares? Sí, me'n recordo, sí. En aquesta mediació, precisament, el que vam fer va ser assentar els mediadors a nosaltres i començar pel principi, és dir, què vol cadascú i per què, en fi, escoltar-los. En aquest moment, nosaltres no vam dir ni qui tenia raó ni qui no tenia la raó. Simplement vam escoltar i ajudar a parlar entre ells, sense atacar-les i per a que es començaren a veure's cada un des de qué punt de vista i què és el que volia i què és el que volia realment cada un. En aquest moment, el que ens vam fer veure va ser que els dos estaven interessats en el mateix, és dir, en conservar els records dels seus pares i no perdre la relació de germans. Aquest és l'exemple típic i més clar de que mediar no és jutjar. En un jutjat, algú haguera decidit qui guanyava i qui perdia, però en mediació, els germans van decidir junts com avançar. Quan estem dins d'un conflicte, veiem que el món des del nostre punt de vista, però la mediació es convida a fer un pas enrere, a mirar amb ulls nous. Moltes vegades, això que ens sembla una ofensa o una injustícia és simplement una diferència de percepció. Quan entenem això, ja comencem a canviar el to, a obrir la porta al diàleg. Te'n recordes de l'exemple aquell que sempre mos expliquen quan es comença una classe de mediació? Sí, clar que me'n recorde. És quan t'explique, te recordes de que mediar és perquè l'altra persona ajudarà els altres per a que tinguin un altre punt de vista. Saps que jo he vist al WhatsApp i per ahí que n'hi ha un dibuixet en com es expliquen sempre? Bueno, per a la gent que no ho sap, quan nosaltres es comencem la formació de mediació, el que fem és que ens posen un dibuixet, val? En el número 69. Podeu provar-ho a casa perquè és super específic i superclar per a veure de lo que estem parlant de mirar des d'un altre punt de vista. Aleshores, n'hi ha un que diu, no, no, això és un 6. I l'altre diu, no, és un 9. Jo l'última volta ja l'havia vist només en el 6, val? O només en el 9, segons com es mire. Total, que allí estan en el xiste els dos barallant-se. Bueno, no és un xiste, en realitat és com un acudit però gràfic. I un que el 6, l'altre que el 9, un el 6 i l'altre el 9, fins que al final peguen la volta i es posen a mirar des del punt de vista de l'altre. I de sobte diuen, ah, pues tenies raó, és un 6, i l'altre ja, no, no, tenies raó tu, que és un 9.
Això és el que sempre ens posen d'exemple quan es comencem en les formacions. I seria el de la taronja, però bueno, És dir, que el mediador que no jutja ni dona la raó, simplement ens ajuda a mirar diferent i això també transforma el conflicte. clar que sí. Quan algú escolta de veritat, el problema ja es comença a resoldre's. I quan tots dos busquen solucions en lloc de culpables, el conflicte deixa de ser un mur i es converteix en un pont. N'hi ha que recordar que mediar no és jutjar, és comprendre, escoltar i trobar junts la millor manera d'avançar. Molt bé, doncs això és el que hem fet avui. Això és la mediació a prop, el podcast de la Magma dins del projecte Mediaprop. Si t'ha agradat, comparteix-lo i ajuda-nos a difondre-lo. Una nova manera de conviure. Moltes gràcies. Moltes gràcies a qui ens està escoltant i no res, Núria, ja quedem per a fer el pròxim podcast o el pròxim webinar. Molt bé. Bueno, hasta luego. Adeu. Adeu.